excuses perquè no ho tenia preparat, perquè però Teresa diu, mira, que no vens el dimecres, a veure. Jo no sé si la novena de Beethoven, sabem què diu, l'himne de l'alegria, que és un himne preciós, que és un himne impressionant i que és patrimoni universal de la humanitat, encara que no ho sembli, i a més és l'himne d'Europa. Jo crec que aquí hauríem d'exercir més d'Europa, perquè l'Europa que tenim no és l'Europa que volem, no? I aquí estem per l'Europa que volem, no per l'Europa que tenim. Diu, amics, no pas aquests tons, comença la novena, ens entonem-ne uns de més agradables i alegres. Joia, joia, alegria, bella espurna divina, filla de l'Elisi, entrem, ebris de foc celestial, al teu santuari. Els teus encisos tornen a lligar, el que la moda ha dividit severament. Tots els homes es fan germans, allà on la teva suau ala sojorna. Aquell que hagi reeixit el gran cop de ser amic d'un amic, el que s'hagi guanyat una dona que li és devota, ajunti a la nostra la seva exultació, i també que digui seva una sola, i que també que qui digui seva una sola ànima sobre el globus de la terra, i el que no ho hagi pas pogut fer, que s'esquitlli plorant d'aquesta nostra confraria. Tots els éssers veuen la joia del pit de la natura, tots els bons i tots els dolents segueixen el seu rastre de roses. Els petons ens ha donat, i els ceps, i un amic provat fins a la mort. El cuc, un manal, li és estat donat el delit, i el querubit està davant Déu, alegres. Igual que els seus sols travessen volant l'esplèndida plana del cel, recorreu vosaltres, germans, la vostra via, joiosos, com un heroi vers la victòria. Si heu abraçades, generacions, vagi aquest petó al món sencer, germans, damunt la volta estrelada hi ha de viure un pare amorós. Caieu de genolls, germacions, món, intueixes el teu creador? Cerca'l més enllà de la volta estrellada, que més enllà de les estrelles ha de viure. Això és l'himne de l'alegria de Schiller, un gran poema del segle XVIII. Gràcies.